La visita del ministre Luis Planas a València ha sigut bastant satisfactòria per al sector citrícola valencià, ja que més val tard que mai, però ha adoptat unes postures que veníem defensant ja des de fa 5 anys el sector citrícola valencià. En aquests moments ha demanat ja de forma oficial que els cítrics siguin considerats com a un producte sensible dins de la Unió Europea, que el tractament en fred siga imposat de forma obligatòria a tots els cítrics provinents de Sud-àfrica per a evitar que ens entren plagues de quarantena, i també està treballant el que anomenen les clàusules espejo, que són l'ansiada reciprocitat, que aquells països que no produïsquen els estàndards europeus no puguen vindre al nostre bloc a vendre i a competir d'una forma deslleial amb els nostres productors. Però queda encara camí per fer, ja que estem en plena revisió de l'acord de Sud-àfrica i el pròxim 25 i 26 d'aquest mes se reunirà en la Comissió Europea les dues comissions negociadores que van firmar aquesta ampliació de l'acord, i per tant és molt important remarcar i demanar que se reduïsquen les finestres d'importació de cítrics de Sud-àfrica, que passe del 30 de novembre que tenen aquesta concessió fins d'ara, que passe el 15 d'octubre com abans, perquè si no n'hi ha un solapament excessiu per part dels cítrics sud-africans en els cítrics europeus.